Can Papaseit ha acollit aquest 5 de novembre una nova edició de la Festa de l'Educació de Vilanova del Camí. L'agenda d'actes ha comptat amb activitats per a infants i joves i una ponència sobre la incorporació de la gestió emocional, la presa de decisions i la creativitat per transformar l'educació. A més, s'ha realitzat el tradicional reconeixement a la comunitat educativa. La festa ha començat a les 5 de la tarda amb un seguit de tallers i activitats adreçades als infants. Els nens i nenes han participat en un taller de vitralls de colors i un altre de clauers màgics en grups reduïts. També hi ha hagut berenar de coca amb xocolata calenta per tothom. Les famílies han pogut gaudir d'un conte-contes amb Anna Garcia a l'escenari de Can Papaseit i els joves a partir de 12 anys han participat en una gincama grupal amb proves repartides pel municipi que tenia com a objectiu conscienciar sobre els riscos del consum de drogues i begudes energètiques. Doncs cada any fem un reconeixement a la comunitat educativa. Per nosaltres és molt important perquè posem molt en valor la tasca que fan i estem superagraïts. I aquesta festa és no només per agrair a la comunitat educativa, sinó per posar en valor a les famílies i als nostres infants i joves del municipi. Aquest any és especialment important per nosaltres perquè com a municipi no comptàvem amb un pla educatiu d'entorn ni amb un pla local d'educació. I això ens ha fet treballar molt més en xarxa del que ja veníem fent i estem molt contents. El programa de la Festa de l'Educació ha continuat amb una ponència sobre la transformació de l'educació, la gestió emocional i la creativitat a càrrec de Josep Arregui, psicòleg i formador en l'àmbit de la intel·ligència emocional i la neurociència aplicada a l'educació. Ja per acabar, s'ha fet el lliurament de premis de la Gimcana Jove i un reconeixement a la comunitat educativa, que aquest any s'ha centrat en el projecte compartit del Pla Local d'Educació. Com és habitual, també s'ha fet un reconeixement a les persones que ja han acabat la seva etapa laboral als diferents centres d'ensenyament.